El document que han subscrit els sindicats per l'ERO de Bankia contempla prejubilacions en el cas de Balears a partir dels 54 anys amb un 63% del salari brut total i amb una prima d'edat que arriba als 6.500 euros per als de 55, 56 i 57 anys. Per als menors de 55, la indemnització serà de 30 dies per any treballat amb un límit de 22 mensualitats i una prima de 2.000 euros per cada 3 anys d'antiguitat. En els casos de personal afectat per mobilitat geogràfica, es preveuen fins a 14.500 euros per canvis entre illes i de 16.500 entre illes i la península. En aquests casos es mantindrà el plus d'insularitat. Es preveu una indemnització de 30 dies per any treballat amb un límit de 22 mensualitats per a les baixes que es produeixin per no acceptar la mobilitat geogràfica. Hay que mirar los plazos, hay que mirar cuándo empieza la lista de voluntarios para apuntarse y todavía estamos, pues bueno, con las primeras noticias y analizando un poco el acuerdo, el principio de acuerdo firmado. El document al qual donaran suport el 92% de la representació sindical també contempla quines seran les condicions del total de la plantilla una vegada acabada la reestructuració, les vacances, la pòlissa sanitària, els horaris o les retribucions. Sí que modifican, porque claro, hay que pensar que son dos plantillas, las dos tienen diferentes condiciones y hemos podido mejorar. Hombre, siempre nosotros queremos más, pero tal como estaban las negociaciones, tal como lo planteaba la empresa, yo creo que podemos volver a decir, es un buen acuerdo. El sindicat Unió Obrera Balear també ha subscrit l'acord, però l'analitzen i la setmana que ve decidiran si el ratifiquen. Fins al moment no volen fer valoracions.